Tots tenim un lloc on anem guardant les coses que més ens agraden, però que per falta de temps mai no podem fer. De sobte, un dia sents que el moment de gaudir-ne és ara. Tota l'experiència de la Caixa i la seva ànima, l'obra social, han creat el Club Ara, un club on les persones de més de 65 anys obtenim més avantatges. La Caixa, tu ets l'estrella.